Havien aconseguit tot, però els hi quedava una barrera, l'accés a l'Ajuntament de Barcelona, que estava reservat a aquelles famílies de provada fidelitat borbònica. Per ser regidor de Barcelona en el segle XVIII s'havia de ser, per dir-ho amb un símil actual, s'havia de ser del movimiento, per dir-ho d'alguna manera. El 1789, Joan Anton Desvalls i Ardena serà nomenat regidor de Barcelona. Per què? Perquè en aquell any hi ha un gran motí a Barcelona, els anomenats rebomboris del pa. Ells n'eren causants, perquè ells eren grans comerciants de cereals i el preu del pa era altíssim i això provoca un motí. Les autoritats borbòniques tenen molta por i creuen arribat el moment d'obrir l'Ajuntament a famílies prestigioses encara que no hagin estat borbòniques. Doncs els Desvalls són els primers a famílies no borbòniques que entraran. Inauguraran un costum, que és que la monarquia dels Borbons, cada vegada que passa un moment d'estretor, cridarà a un Desvalls a prendre part. Això passarà l'any 1789. Però és que el que passa a Barcelona l'any 1789, aquest petit motí dels rebomboris del pa, és irrellevant si ho comparem amb el que està passant a França, que és que el juliol de 1789 es produeix la Revolució Francesa. I el 4 d'agost l'Assemblea Nacional fa un decret abolint les servituds feudals, els monopolis senyorials i els delmes en tot el territori de la monarquia. I ells són grans senyors feudals, grans senyors de vassalls i grans perceptors de delmes, el Rosselló i la Cerdanya, que és monarquia. I això provocarà una radicalització de la família Desvalls en contra de l'ideal revolucionari i un encara tancar més les files amb la gran monarquia catòlica espanyola que defensa l'Església, que defensa l'absolutisme, que defensa la senyoria feudal, que defensa les tradicions, i Joan Antoni Desvalls acabarà veient amb aquest monarca indolent, Carles IV, perquè mai els Borbons ofereixen als seus seguidors un monarca digne, no ho va ser ni Carles IV, encara ho seria pitjor Ferran VII, no cal ni que parlem d'Isabel II. Veurem aquesta tradició dels Desvalls de sempre apuntalar la monarquia, perquè en el seu univers mental, la seva visió del món, no entenen una societat jerarquitzada, que no hi hagi un rei, que no hi hagi el papa i que no hi hagi el senyor. Aleshores, aquesta és l'opció política que consolidarà definitivament l'aliança entre aquesta família i els Borbons, que dura tot el segle XIX i tot el segle XX. I acabo aquí. Ja em sembla que he donat una visió una mica àmplia del comportament d'aquesta família i de com, em sembla a mi, a través de l'estudi d'un cas concret, també podem conèixer aspectes nous, diferents o des d'una nova òptica de la nostra història. Si vol fer... Moltes gràcies, Josep. Si hi ha algú que vulgui fer algun comentari... Sí, jo vull comentar. Molt bé. Deuen tenir fantasmes i tots aquests senyors a casa seva per aquest pla.